A Catalunya hi ha 840.000 aturats. Entre ells, el 52% és atur juvenil. Joves que estan molt ben formats, molt ben qualificats i que estan sortint de Catalunya perquè no tenen oportunitats. Aquesta és la meva prioritat i per això us vull dir les coses que jo vull fer. Crec que haig de donar incentius fiscals, laborals per l'emprenedoria amb una nova llei d'emprenedors perquè molts joves puguin també començar a ser emprenedors. Cal reformar el Servei d'Ocupació de Catalunya. Qualsevol persona que busqui feina té molt poques possibilitats de trobar-la a través del Servei d'Ocupació de Catalunya. I crec, sobretot, que hem de fomentar la reforma financera, hem d'aconseguir que hi hagi crèdit a la petita i mitjana empresa per crear ocupació. I per això aquestes 3 mesures són bàsiques per crear llocs de treball i per donar oportunitats als joves i per reduir l'atur, que aquest és el problema i no la independència i la separació. El problema de veritat és la gent que no té feina, que vol treballar i que no pot.